Obrim nova temporada a 4 quarts. A 4 quarts som societat. A 4 quarts som innovació. A 4 quarts som tradicions. A 4 quarts som cultura. A 4 quarts som mediterranis. Els esperem ací, a 4 quarts, el magazín de TV4. Què tal, com estan? Benvingudes, benvinguts una vegada més. Ja veuen que tenim programa nou, una altra vegada estem ací a 4 quarts i els acompanyarem cada dimecres i cada divendres amb molt de gust, portant els protagonistes que no sols tenim a la nostra ciutat, des d'on es grava el programa, des de Vila-real, sinó que gent de la nostra província, gent de la nostra comunitat vindrà per a contar-nos, per a que nosaltres puguem estar, per això, una estoneta coneixent un poc més doncs, a la nostra gent i sobretot les activitats que realitzen. Miren, així que m'agradaria presentar-los, jo sé que Miguel Atzuara ha vingut més vegades ací, ell està al front de l'associació ADAVI, d'Aturats de Vila-real. Com estem, Miguel? Bé, perfectament. Benvingut. Sí. Moltíssimes gràcies, Gemma. Ell va estar l'altra temporada ja va estar amb nosaltres, portant-nos, per això, activitats, sobretot formació, bueno, fan moltes coses, són molt actius i avui ens ho contaran. I avui he vingut acompanyada d'Imma Cerdà, ella és la secretària de la pròpia Junta Directiva també d'ADAVI. Què tal, Imma, com estàs? Muy bien. Bienvenida. Bienvenida. Y sí que me gustaría que me contarais, que habláramos un poquito de una conferencia que tuvo mucho éxito, sobre todo por su temática, que además celebrasteis en la misma UNED la semana pasada, y en la que se habló de un tema que yo creo que en los tiempos que corren es primordial, ¿no? Tenim el cartell, no sé si el nostre company pot recuperar aquesta imatge, ¿no? Me va agradar molt el cartell, l'hem guardat així. L'hem guardat, ara ens el posarà Ferran, però sí que és veritat que parlava d'igualtat en el treball i a part parlava de l'objectiu pendent. Va ser una conferència molt emotiva, sobretot perquè era cartell de dones, no? Totalment. I sobretot dones que saben molt del que van, no? En saben molt i moltíssim del tema d'igualtat en el treball. Encara fa falta, no? Moltíssim que estem pegant la palissa amb això. Bueno, sí, realment fa falta, però bé, jo vull que era un poc explicar per què naix esta xerrada, esta conferència. Des que l'ADAVI s'organitza, ens organitzem. Quants anys porteu ja? Portem 5 anys. 5 anys ja porta l'ADAVI. A Santa Catalina farà 5 anys. Molt bé. Les dones són les primeres que venien demanant cursos de formació per a dones. I la nostra resposta és sempre la mateixa. Els cursos de formació són per a persones. Nosaltres no discriminem, però tot i això, al final vam haver de fer alguns cursos específics per a dones que ens van demanar les pròpies dones, com era bàsicament els de l'atenció sociosanitària en el domicili, cuidar a majors i tot això. Però aquesta pregunta ha continuat en els anys, no? Sí. Claro, entonces això ens fa recapacitar, vam dir, bueno, després, evidentment, me'n pugem al carro del dia 8 de març, però en una experiència que portem ja darrere. Si les dones estan demanant això, si les dones... Entonces anem a dir-los a les mateixes dones, escolteu, que no és així, que intentem fer un poc d'altaveu, d'aquesta problemàtica. Ens fa plantejar que les dones ja d'entrar tenen un rol assumit. Sí, sí, però és que això és molt social, vull dir, és un tema que portem arrossegant moltíssims anys. 2.500 milions d'anys portant les coses d'una forma, és difícil, fer un xicot de canvi. Però anem a poc, però anem bé, no, Miguel? Anem bé? Sí, com va dir, sí, i a més, com va dir la que ha faltat esta setmana passada, Carmen Alborg. Sí, sí, Carmen Alborg, no?, que també la regidora, no?, Sabina Escrit li va... A banda de les paraules que va dir ella l'última volta, aquestes que han eixit a la premsa, que és que el feminisme hauria de ser patrimoni de la humanitat, jo recordo que temps abans va dir unes altres, com que les parla de memòria, gràcies a la lluita feminista segurament arribarem a tenir una societat millor. Més o menys el context de la frase era aquesta. Bé, entonces ens plantegem fer una conferència col·loqui
Molt bé. Per a fer un poc d'altaveu de la problemàtica. De fet, vam tenir una mesa que és espectacular, ahí està, sí, no? Sí, sí, sí. A més, bueno, per exemple, Anna García, secretària de Formació i Ocupació de Comissions Obreres del País Valencià, Esther Jovaní, llicenciada en Criminologia i Treball Social, Maria Àngels Bustamante, no? Com podem veure, sí, també, assessora tècnica del Departament, de la dona d'UGT, bueno, Imma Cerdà, no? Que sí, va fer, sí, va ser la moderadora. De moderadora, sí, sí, ara ens comptes, ara ens comptes. La taula, sí, estava composada per tot per dones, va ser un dels projectes d'inici, sí, perquè, clar, la protagonista era la dona. La conferència va estar molt bé, va estar molt amena, sobretot el col·loqui va ser un col·loqui molt viu, molt actiu, sí, on se van tractar temes, inclús a voltes un poc delicats, com possiblement el que la principal, entre cometes, culpable de la... Això és la mateixa dona quan és mare, que a lo millor n'hi ha que començar a educar, n'hi ha que... o sea, la conclusió d'alguna manera... Sí, sí, que és un tema molt social, estan els rols molt reenganxats, és de veres, encara tenim molta lluita i davant. Les dones i els homes, tots junts, sí, sí, és una lluita junts. Que hem de... La discriminació del treball no és ni més ni menys que un reflexe de la societat. I tant, i tant. I que hi ha una lluita social, però que no és ni més ni menys que també que una realitat cultural. Mentre aquesta realitat cultural estiga en plena vigència, no serem capaços de capgirar la realitat social i laboral. Yo creo que ya está cambiando un poquito, ¿no, Inma? Esto ya... Yo creo que le estamos dando la vuelta. Es como que estaba atascada la rosca. Estaba atascada la rosca y ahora ya le hemos dado un poquito, ¿no? Ya parece que vaya un poquito mejor. Bueno, por lo menos hemos normalizado un poco la situación. Ahora ya no nos resulta tan extraño la palabra, la lucha feminista, la reivindicación de la mujer en todos los ámbitos. Sí. Ahora ya parece que vamos asumiendo, ¿no? Vamos asumiendo que hay un trabajo por delante que hacer, sí, sí, sí. Claro. El problema es que, claro, ¿cuánto nos hace falta? Porque realmente estamos cambiando desde hace muchos años. Desde, sí, yo, sí. Mira, las primeras feministas nacen en la Ilustración. Imagínate. Claro, claro. Y reivindican lo mismo que estamos reivindicando, sí, prácticamente sí, lo mismo que ahora, ¿vale? Entonces, claro, se trata ahora mismo pues de, digamos, mover... Sí, sí, de volver a esta, de potenciar, claro, a lo mejor, o por lo menos de ir despertando un poquito, sí, más, ¿no? Y sobre todo desde casa, desde el interior de, o sea, desde, sí, la, sí, propia, sí, casa, núcleo, de las núcleo, mujeres, sí, sí, claro. Luego en la educación también de los chavales en los colegios, y sobre todo yo creo que es fundamental la universidad también, uh-huh, porque es ahí donde dan, digamos, el gran salto, sí, ¿no? Sí, porque es verdad que bueno, que la renovación que hay en materia de educación ya la estamos viendo. Sí. O sea, los papás y las mamás ya estamos viendo que ahora los más pequeños están ya... están en otro punto, ¿no? Antes una camiseta que pone las chicas, lo podemos todo, eso antes no se veía, ¿no? Por la calle, ahora se ve, ¿no? Incluso un niño, muy bien, sí, incluso un niño jugando con una muñeca o pasando yo un carrito. Yo recuerdo campañas que se han hecho desde aquí, desde el Ayuntamiento de Villarreal, de hace pues 15, 20 años, en la que ya se hablaba de los juguetes, que una cosa como un juguete, ¿no? Claro, que, tan que, básica. Claro que sí, claro que sí, que claro, pueden ser, pues sí, tan que sí, de servir per uns i per uns altres. Sí. Más cosas, a David, yo sí que m'agradaria que m'explicàreu un poc, Miguel, també, activitats que teniu, perquè és de veres que heu fet ahí un superpistoletazo de salida de curs, ¿no? És com que heu fet la classe magistral del curso, i ara tenim, pues això, ¿no? La vostra seguida de cursos. Realment els cursos van començar en febrer, març. Sí. Quan se va anunciar el conveni en l'Ajuntament, molt bé, vam començar a tindre l'activitat de treballar de formació. Molt bé. Recordem a la gent un poc també quins tipus de formació, bueno, perquè la gent ho escolti. Realment nosaltres la formació que fem és de riscos, bàsicament de riscos laborals. Molt bé. Formació en eines, sobretot les que més demanen són la eina més polifuncional, que és la carretilla elevadora i coses d'aquestes, aquest tipus de la retràctil, la telescòpica, perquè és igual val per a un supermercat que per a treballar en el port. I tant, són coses... Tots són els més demandats. Però nosaltres sempre ens basem en els riscos laborals, és a dir, n'hi ha que treballar per a guanyar-se la vida i no per a perdre-la. L'experiència laboral des molts anys, tant meua com la d'algun company, quan això no se feia, ens va fer decantar des d'un principi l'activitat d'Adavi, en això la formació, però sobretot la formació en riscos laborals, perquè la gent
anara, perquè damunt, o sigui, és que les inclús empreses demanen el carnet, títol, sí, títols laborals, però no, però quan ja tens que portar tot de casa, sí, claro, sí. I n'hi ha alguns cursos d'estos que són molt cars, clar, una persona que està aturada no pot invertir en estos, en este tipus de cursos, el que a lo millor no cobra en un mes. Clar. I... És que és el que anava a dir, vull dir, això si s'ho hagueren de pagar realment el que val, seria difícil obtenir-lo. Sí, no, bueno, seria molt, molt difícil, n'hi ha gent que realment no se'l podria, no el podria, no el podria fer. Entonces vam optar per ahir, portem ja en els 4 anys i pico, pues, no sé, igual més de 500 persones, 600 persones formades en Villarreal, bàsicament, i en un poc la contornar, perquè a voltes, clar, si veu que viu ben Betxí, doncs no vas a dir, no, és que com no... Doncs, clar, entonces, clar, home, si hi ha places, sí, Clar, si hi ha places, doncs s'assignen, perquè per perdre's la plaça, per perdre's els diners, doncs s'assignes. Sí. I portarem, doncs sí, en els anys que portem, portarem més de 500 o 600 persones formades, no tinc ara les dades de memòria. Enguany, doncs portarem... queda un curs per fer ara en el mes de novembre i portarem vora les 100 persones formades. Ara estem, a banda de l'acció que hem fet de la conferència per la igualtat en el treball, que realment hi ha que entendre el que és la igualtat en el treball, la discriminació del treball i la discriminació en l'empleo. Són dues coses totalment diferents. De fet, ara, per exemple, per el que parlàvem de discriminació en Europa, ja s'estan barallant el que es diuen currículums ciegos, no? Sí. És a dir, que està el currículum, però ja no entra ni tan sols el nom, ni la fotografia, no, és un currículum que tu ja et diu ahir què és el que passa, no? És a dir, quina formació tens, quines capacitats tens, quines habilitats tens, però no et diu ni si eres home ni dona, si aprofites entre, si no, no. Ahir és on hauríem d'anar, no? Sí, per això comentava jo la diferència de la discriminació laboral i la discriminació de l'empleo. I tant. Però bé, tornant un poc a lo d'abans, a banda d'este acte, ara tenim projectat, com tenia un curs de formació que és pel mes que ve, i després tenim programat una sessió, a veure si la podem portar a cap, per final d'any, que ara al mes de desembre, una sessió on vindrà segurament serà la BUC, si podem fer-ho, vindrà una sèrie de grans persones a fer unes conferències motivadores, a explicar un poc també riscos en el treball, una sèrie de coses, i després estem en contacte amb algunes empreses per a poder fer un taller i un control de com poder presentar el currículum, com poder presentar una entrevista de treball, i a lo millor inclús algú dels caps de recursos humans, d'aquestes empreses que puguin vindre, inclús hi ha captar alguna gent, no? Que està molt bé, que és la forma també d'animar a la gent, no? Sí. Más que nada porque mucha gente se queda sin trabajo y no sabes dónde ir. Et quedes en el moment este de ¿y ahora qué?, no? Sí. Mujeres y hombres, eso sí que da igual, ¿no? Desde luego, indistintamente. Claro, en ese momento viene muy bien tener realmente una referencia donde, bueno, por lo menos... Aunque sea solo para hacer una pregunta pequeñita, pero ya sabes dónde ir, ¿no? Claro, oye, pues voy a ir a la Asociación de Parados de Villarreal y pues mira, voy a decirles que, bueno, pues que ahora mismo... ¿Qué puedo hacer? A veces no me sé si era qué puedo hacer, ¿no? Y ya está, por lo menos una orientación sí que se va a llevar y atenderse le va a atender, entonces creo que es muy bueno. Bona opció. I tant que sí. De fet, d'enguany, uns dels cursos que han fet han sigut la de l'autocoaching, és a dir, l'automotivació. Després han fet també un altre curs de lo que és com preparar una entrevista de treball. Molt bé. És a dir, simplement la manera de vestir, la manera de parlar, la manera de sentar-te. I tant. Tot, no? Tot això ja ho van fer d'enguany, ho van fer l'any passat, i perquè realment, o sigui... És complementari, és complementari totalment. Sí, te trobes en gent que venia, és que vull fer-me el currículum i no sé, bueno, doncs hauríem algunes vesprades i fem el currículum. Al final van dir, per què no ensenyem a fer el currículum i que se'l facin? Està molt bé, està molt bé. Tenim apenas un minutet, sí que m'agradaria que recordaren on vos poden trobar. Bé, en aquests moments, com els salons de la Caixa Rural estan tancats per obres, i en aquests moments estem en el vivero d'empreses, Vivero d'Empreses 1, local 1. De la Càmera de Comerç, recordem. De la Càmera de Comerç, allà a la puja del pont de la Gallega,
la revisenda i obrim normalment dimecres i divendres de 10 a 12. Però bo, hi ha un telèfon que si algú necessita contactar per alguna cosa... Sí, podem donar-lo perfectament, si voleu. El telèfon és el 658-417-730. El repetim, si vols. 658-417-730. I després teniu redes socials, teniu xarxes socials a les que es pot accedir també. Tenim un grup de Facebook, que és l'aturat de Vila-real, on poden sol·licitar l'accés i ahir està tot l'accés. Per fer preguntes i a més tenen els telèfons i tot. Doncs molt bé. Moltíssimes gràcies per vindre, que aniu informant-nos ja al llarg d'aquest curs de com està responent la gent a aquests cursos. Moltíssimes gràcies per vindre, Miguel i Inma. Gràcies, un plaer. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I que continueu fent cosetes d'estes, que les xerrades estan sempre molt rebent. En sobre, no, en falten. Ahí estarem. A tots vostès, un segonet que tornem de seguideta, així, a 4:15. I nosaltres continuem i ho fem això sí, rebent a Mans Unides, perquè Mans Unides d'ací de la localitat de Vila-real sabem vostès que si una cosa tenen és que no paren. Perquè la gent diu, però què fan? Lo de les sinagües? No, no, el rastrillo? No, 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 és que fan de tot aquestes dones fan de tot. Sobretot perquè han de recaudar diners, sobretot perquè sempre van cap a un lloc que ara ens explicaran, sobretot perquè sempre tenim aquesta bona acció que ve darrere. I anem a donar-li la benvinguda a la seva presi, a la presidenta, en aquest cas, de Mans Unides a la localitat de Vila-real. Elisa, què tal, com estem? Molt bé, molt bona vesprada. I també a Carme Moliner, Carme també, que és responsable de comunicació. Carme, què tal, com estem? Molt bé, molt bé, bona vesprada. I és que a mi sí que m'agradaria que començareu contant-me, perquè com el que tenim més a mà és el tema del rastrillo, que la gent ho coneix, però m'agradaria que ho coneguera més la gent de la província, per si volen arrimar-se. Contem-me una miqueta perquè ho sàpiguen, no? És a dir, què poden trobar la gent del rastrillo? El per què es fa a Mans Unides el rastrillo? La responsable de comunicació. La responsable de comunicació, Carmen, et toca. Passen el testimoni. El rastrillo inicialment va començar per una col·laboració amb tots els comerços del poble. Que tots ja portaven, feien tots l'aportació. I llavors és un reflexe dels comerços que tenim tradicionals de sempre. Igual pot haver paquets de rosquilletes, com pot haver un secador, com pot haver un bolso, com pot haver menatge plats i goig de casa, jerseis, llanes per fer jerseis, pots trobar bisuteria, n'hi ha ulleres, les òptiques també col·laboren, les joieries regalen sempre cosetes. És un reflexe de tot el xocotico comerç del poble, de veritat. Les tendes, n'hi ha tenda que ens regala sucs, llet, vi, restaurants que també... Que volen col·laborar... Sí, sí, la gent d'este poble ja sabeu que és molt solidària i és un reflexe de tot el que tenim de xocotico comerç. Perquè quants anys farà que esteu fent el rastrillo? Pues en Vila-real... Quina edició estarem ara mateix? En Vila-real el rastrillo vora 50 anys. És que ja veus, és que portem 50 anys, vull dir que no és una cosa que es diu de seguida, no? Vull dir, això ja és una cosa que la gent ja ho sap. Sí, està establida ja. Està establida, és de veres. A més, la gent va en ganes, a dir, vaig a comprar el que siga per a col·laborar, no? Sí, sempre recalquem que allò no és vindre com a un rastro, no és vindre a veure què trobes més barat, o és vindre a col·laborar. Clar que sí. Pues que te regalen arròs, pues és arròs que tenen els tenderos en la tenda o les rosquilletes. I els mateixos comerciants ens diuen un preu aproximat, perquè com no pots triar en tanta varietat com en el mateix comerç, però fem hincapié que no se pot regatejar als pobrets, és les necessitats. Si una cosa val... un euro val un euro, no hem de mirar, ai, ho ha tret per 75 cèntims, un euro, perquè un euro en Espanya és 4 o 5 vegades el valor de la moneda on va. Efectivament. I llavors mereix la pena. Cava, quin projecte es destinarà tot, Elisa? Perquè la veritat que sempre ens conteu una miqueta, no? De cava on va, perquè la gent ho sàpiga. El projecte enguany se situa en la Índia. Molt bé. En una població que es diu Charbandia, que és completament tribal i allí dependixen molt de... O sigui, el que fan és l'agricultura per a sobreviure.
Sí, sí, de subsistència, total. Sí, sí, total. Sí. El que passa és que són molt dependents dels monsons i això és vents estacionals. Sí, sí. Que és que, clar, allí es comencen les gotes i de seguida ens posen, però allà... Bien. I a més són mesos, eh? Sí, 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 i es llancen a perdre la collita. Entonces, sí que la gent allí, el 85%, està per baix de l'umbral de la pobresa. I entonces, pues, ens sol·liciten... Bueno, s'han donat compte també que la educació és primordial per eixir també de la pobresa. Heu destinat moltes vegades projectes educatius, també. Sí, l'any passat. Pràcticament el 90% dels projectes... Perquè això és de veres que jo recordo que sempre, en quant a educació, heu treballat moltíssim. Pelem molt per la formació i l'educació de les persones. Sí, l'any passat ja va ser també un projecte educatiu. Sí, sí. Jo crec que és el que abandera Manos Unides. Perquè... Si nosaltres promovem i formem a la gent, quan el projecte acaba, és com un riu que neix d'un afluent, automàticament va creixent. Efectivament. Tu ensenyes a una mare de família o l'ajudes a muntar una xocotica cooperativa i d'ahir dona feina als fills, ella canvia la mentalitat en educació en la seva família, és com la semilla de mostaza que se multiplica, és igual. Entonces, Manos Unides... se preocupa per la formació i la promoció, que és el més important. És de veres que heu destinat projectes. El projecte d'enguany és prou costoset i entonces el treballarem conjuntament en uns quants pobles de l'alrededor. Molt bé. Com quins, per exemple, Burriana? Burriana, Onda, Nules, Segorb, Gèrica, la Vall d'Osió... Bueno, així el muntant també, el que s'arreplega, ja dona per a un projecte un poc major. Sí, perquè és que puja uns 91.000 i pico d'euros. Ja veus. Entonces, doncs, ens sol·liciten el 90% de la financiació. Bueno, el que diem, no? Carmen abans deia una cosa molt bonica, que és de veres, que ens hem de mentalitzar que un euro així allà es multiplica, no? Efectivament. És a dir, 90.000 euros invertits allà... la veritat, que poden donar per a un poblat o... Sí, és tremendo. Hem d'insistir que la gent no pensa que nosaltres donem més diners i no supervisem. Clar. En Madrid, Manos Unides està distribuït per continents, perquè cada continent té unes peculiaritats. I volem que la gent tinga clar que tots els diners arriben. Manos Unides és de les ONGs que menys diners gasta en infraestructures, que se deriven en gastos menors. Entonces, tots els anys, diverses persones, que poden ser voluntaris de cada zona, si volen anar a visitar els projectes, se coordinen i tots va un grup i visita una zona de projectes i altres, i se veu a peu de carrer la feina feta i el que està en marxa. A més, Mans Unides no és una ONG que no saps ni el nom, vull dir, Mans Unides porta tants anys ja que només per això hi ha, només per aquesta resistència i insistència en què funcione per ajudar, no? Sí, sí, sí. I que això ja dona el crèdit. A més, els jornals que es poden donar allí de la gent... Sí, sí. En tots els projectes que nosaltres financiem intentem donar feina a la gent d'origen, la que està allí, que siguin els mateixos habitants de l'entorn que s'involucren en la construcció o en la edificació i la preparació de tot. Els involucres i, a més, els donem un salari digne. No estem en contra de l'explotació tant de la dona com dels xiquets. Els xiquets no tenen que treballar, els xiquets tenen que estudiar. Aquest projecte és més que res l'ampliació d'una escola. Molt bé. L'escola de Sant Josep i és l'ampliació de 6 aules. Molt bé. Perquè, a més, és una escola que en un ràdio de 10 quilòmetres no hi ha ningú altre. Clar, acollirà tot el que és ahir. Clar, de fet, per a pal·liar un poc la llum, la llunyania, la llum que estan els xiquets, doncs en aquests moments que els ha quedat tan xicoteta, doncs han habilitat el passillo, el hall, tot per a, més que res, com a residència dels crios, saps? Perquè es puguen quedar, llavors sí que necessiten. A més, els crios que van saben que tenen una menja segura, perquè n'hi ha crio que si no està intern
A lo mejor es la única menjada de todo el día la que fan el cole. Y aparte eso, el tema de que la nutrición va lligada al desenvolupamiento mental, eso es una cosa que escolta que ho tenim claríssim, no? Que vull dir que ajudes d'un costat però ajudes també de l'altre, que això està molt rebé. Per cert, que veig que, bueno, sí que m'agradaria dir una coseta perquè la gent me preguntava, però és que este any al Rastello n'hi ha trajes de comunió també. Escolta, això ho hauríem de comentar perquè tinc tots els grups que estan allà fent foc, no? Vull dir, bueno, està dada, no? Un comerç de Vila-real, la gent el coneix. Pues, tot va ser perquè... Com els que col·laboren amb nosaltres, tradicionalment són els comerços, un comerç tradicional, com és Modesada, que ha tancat, doncs ens ha oferit els trajes de comunió que tenia. Que quin gest més bonic, eh? És a dir, quin gest més bonic, perquè hi ha molta gent que és de veres que tenen gust de prendre la comunió, però que és una despesa que no poden assumir, i mira, una cosa tan bonica com un vestit. Sí, i a més que tenim molta quantitat, tots d'una qualitat extraordinària, d'Ada, i, en fi, que vinga la gent i que s'esprove. I aquestes 50 euros aniran cap a Mans Unides, que, escolta, millor no podeu fer-ho, eh? És un gest que ha tingut Juan en nosaltres, la família sempre ha sigut molt solidari amb nosaltres, que sempre ens ha ajudat, i ha sigut un gest molt bo. És d'agrair, és d'agrair. Estem estant desbordats, és de comunió. És d'agrair, és d'agrair. Venen també de tots els pobles. És d'agrair. També he de dir que a meitat Rastrillo estava la Fira de la Solidaritat, que tots els anys s'organitza l'Ajuntament, i sempre coincidís en el Rastrillo, sempre coincidís, llavors ens toca dividir-nos. El diumenge passat també vam estar. I sigo al carrer també i estigo al Rastrillo. La gent ja mos coneix. Recordem on teniu el Rastrillo, perquè jo no ho he dit. La gent, jo suposo que ja ho sabeu, però no passa res. Sí, és allà en la Casa de l'Oli, enfront de lo que és els Lluïsos. Efectivament. I molt propet, per cert, del Teatre Estrella, que també tenim aquesta funció solidària, no? Beneficia... Conforme dia, Carmen, que tot acudís. Tot acudís, tot acudís. El dia que se clausura el Rastrillo, tenim teatre. Molt bé, tenim teatre que... que recordem, bueno, havíem penjat el cartell perquè pugueu veure'l, teniu velada teatral, a benefici de Mans Unides, la gent d'Estretge ja ho sabeu que és solidària. Estretge, Valentín, s'ha volcat. Clar, de seguida Valentín munta tot l'equip, no?, i venen. Què fira és mi mujer? Bueno, a més el tema del riure, no?, que ells saben fer-ho també. Què fira és mi mujer? Anda, que les hijas, com dient. I els calçonassos, que no se veu que també... Que no es veu que està més cap amunt, no es veu, però no passa res. Bueno, però això, que sapigueu que és a benefici de Mans Unides, que a més és diumenge, dia 4, i recordeu que és a les 6 de la vesprada, que és una bona hora perquè pugueu, i tota la recaudació, o una part de la recaudació, o tota la recaudació se'n va cap a... cap al nostre projecte. Això està molt bé. Les entrades les vendrem en el Rastrillo. Molt bé. El donatiu. El donatiu. Sí. Molt bé. I en els cartells que hem penjat per el poble, en la part de baix n'hi ha dos telèfonos. Ah, molt bé, perfecte. Que poden... cridar a qualsevol dels dos i en seguida els facilitarem les entrades. De moment a mi m'agradaria que les entrades anaren tots al Rastrillo i aquesta... I de passo col·laboren. Al Rastrillo van a per les entrades, de passo col·laboren i de passo allí sempre veuran alguna coseta que d'ací res és Nadal. Sí, sí, sí. No per res. I n'hi ha molta gent molt previsora. Sí. És de veres. I escolta, podeu aprofitar i que vaig a benefici cap allà. Després d'això, què toca? Què ens toca després ja? Ja me pensé que en això ja acabem. En esta ja acabeu temporada. Nosaltres o ho amontonem o no tenim res. No, no, escolta, però per amuntar un Rastrillo com este n'hi ha molt de treball darrere. N'hi ha moltíssim de treball, que és el que sempre dic. Les associacions es veuen quan surten al carrer, però no es veu tota la feina que hi ha darrere, que això sí que ho hem de tenir en compte. Ara després ja mos diran el projecte per a l'any següent. Molt bé. I ja es començarem en els col·latges, en totes les cosetes. Esperem això, esperem que la gent s'anime. És que a vegades a este poble no és fàcil l'últim trimestre organitzar coses perquè encontrar fetges en l'auditori assequibles. Fetges que no coincidisquen en el futbol, en la Puríssima... Ha tingut alguna cosa del futbol. És complicat, és complicat. Claro, és que... Però bueno, som un poble actiu, no passa res. Sí, sí, sí. I com que som molt solidaris, jo crec que ja està d'acord. No tenim ni un minut més. Què els podem dir? Els diem que acudisquen allí per a informar-se a la Casa de l'Oli. Fins a quin dia esteu?
Hasta el día 4. Está bien comentado. El día 4, que el puni final, el broche de oro, el posarán. El posarán Valentín y Estretge en calzonazos y. Efectivamente. Qué fiera es mi mujer. Sí, bueno, pero a riure una buena sorpresa. Claro, claro. Y siempre se porten eso, a qué tumor. Muchísimas gracias por acompañarnos. Gracias a vosotros. Carmen, un placer. Y desde así sí que me agradaría que saludareu a toda la gente, a todos los voluntarios y voluntarias que teniu en Mans Unidas, porque. Que no os quede només en els que heu vingut, no? en els que veniu, no. Que sempre us toca donar la cara, que darrere teniu un equip molt gran de gent que escolta Sos de Gaire. Doncs moltíssimes gràcies. Nada, nosaltres també volem donar les gràcies a totes les voluntàries que estan col·laborant moltíssims, a tots els comerços, a l'Ajuntament, a vosaltres, perquè ens doneu l'oportunitat de fundir-ho tot. I gràcies a tots. Moltíssimes gràcies. I a tots vostès recorden que no marxen, que encara tenim algun protagonista més. Així que es queden ahí, un segoneig i venim de seguida. I nosaltres continuem i la veritat és que de seguida els comento, perquè a més és un tema interessant, és un tema que hem parlat també amb la gent de Davi, el tema del tema d'ocupació, el tema de treball, i amb qui anàvem a parlar? Doncs bé, amb el nostre diputat, Salvador Aguilella. Què tal, com estem? Des de Promoció Econòmica, que és una dels seus càrrecs, però sí que és de veres que hem tingut aquests dies el que s'anomena el Work Forum, que vosaltres també impulseu molt des de Diputació i en el que de nou poseu sobre la taula tota la ferramenta que teniu allí, precisament perquè ja no sols la gent jove, és a dir, que la gent vagi trobant lloc, no? Quina importància penseu vosaltres, no? Sí, bueno, el World Forum, com dius, és una iniciativa que va néixer ara fa tres anys, aquesta és la quarta edició, fa tres anys, en la que fiquem en valor tot el treball que estem fent al llarg de tot l'any i tots els dies al llarg de tota la província. Al final té d'especial que hi ha visibilitat i a més especial que també unim esforços, en aquest cas en la Càmera de Comerç de Castelló, que també treballa en aquesta línia d'ajudar a tota la gent a que tinga més oportunitats. I bé, en les instal·lacions de la Càmera de Comerç, durant enguany dos dies, en un campionat enguany dos dies, perquè cada vegada hi ha més gent que s'apunta i tenim més activitat, realitza tota aquesta sèrie d'activitats, tots aquestes entrevistes de treball, centenars d'entrevistes de treball. Sí, perquè van moltes empreses també que allà in situ fan les entrevistes, no? Sí, enguany han sigut 30 empreses que han oferit 150 llocs de treball. En els pròxims dies tindrem el balanç d'exactament què ha passat en aquestes entrevistes. Molt bé. Més de 900 persones s'han apuntat per a entrevistes, 956, si no em falla el nombre, i bé, això d'estar allí, estar per matins parlant amb la gent i veure la gent que coneixes, perquè com dic, fem una activitat durant tot l'any al llarg de tota la província, en cursos de formació, en donar ferramentes, en tindre tècnics que van a les empreses, tècnics d'ocupació que van a oferir el servei d'intermediació laboral perquè després la gent tinga l'oportunitat d'ocupar aquests llocs de treball. I bé, estar allí i el que ja t'ompli de satisfacció és veure o parlar amb algú que diu el dius comença, no? Molt bé, sí, no, escolta, que això contagi una espècie de... I n'hi ha gent, per exemple, que és de veres que estan pujant a tots els CEDES, no? Tota la xarxa de CEDES, per exemple, que ho ha habilitat, que la gent, si no sabeu el que és els CEDES, són això, no? Són centres de formació que tenim per a pujar tots aquests cursos cap amunt, no? Sí, bé, al final són, perquè la gent conega, sí, sí. Té instal·lacions en Castelló, en l'avinguda Vallucó, al costat de l'estació de tren i d'autobús. Tenim cinc centres, Morella, Albocàsser, Valldalba, Llucena i Segorbe, que recorren o vertebren de nord a sud, de sud a nord, tot l'interior de la província de Castelló. Són edificis molt ben equipats per a donar formació, per a fer reunions, i que treballem per a tres grups de gent. Sí, sí. Un per a la gent que està aturada. Públic objetivo, no? Sí, per a la gent que està en situació de desocupació
i per a donar-li les ferramentes perquè el pugui tindre, un altre per als emprenedors, per a donar-li totes les possibilitats i totes les ferramentes perquè puguin crear una empresa d'èxit, i un altre també per a les empreses, sobretot en l'interior de la província de Castelló, per a que puguin consolidar-se, puguin créixer i puguin generar oportunitats a lo llarg de tot el territori. Al final, el que fem és, en aquestes instal·lacions pioneres, instal·lacions molt ben dotades... A més, de veritat, perquè és de veritat que estan les sales molt revés. Sí, bueno, no dic res, que qualsevol que... No, poden estar... Sí, a més la gent pot anar a enterar-se dels CDs, vull dir, que és de veres. I que donem una sèrie de ferramentes, fem molts programes, una sèrie de ferramentes per a ajudar a generar o ajudar a la gent que genera oportunitats en la província de Castelló i que aquestes oportunitats es generen en tot el territori. Sí, perquè a més, si es desenvolupa el treball, si la gent va treballant, si la gent va ocupant-se, és de veres que després no es despoblen tampoc els pobles de... Va tot junt, no? Després no es despobla tant la zona de l'interior, de vegades. Diguem que, bueno, això és fonamental. Per a que les coses funcionen, té que haver economia. I allà on no hi ha economia, les coses no funcionen, tinguin la intenció que tinguis perquè no hi ha recursos. Llavors, és importantíssim, a partir d'aquesta generació d'oportunitats, aquesta generació d'oportunitats d'ocupació, de creació d'empreses, d'ajudar la gent que vol ficar empreses en marxa, d'ajudar les empreses que ja estan en marxa. Això és el primer. I qualsevol èxit... És importantíssim en tota la província, però qualsevol èxit en llocs on viu menys gent, perquè, bueno, tot això sabem, no? La província de Castelló... Sí, sí, no, i tant. Tot viu a Villarreal, Castelló, Borriana, Almassora, Benicaló, Vinaròs, Vallusó... Ahí vivim el 80% de la població, el que és la costa. I en l'altre 80% de la província, en unes possibilitats, en una història, en uns béns culturals... Brutals, sí, sí, sí. Només viu el 20%. Bueno, doncs qualsevol èxit en aquest territori és un èxit que influeix directament en tota la província, no? I influeix en aquest objectiu que tenim d'intentar que la província pugui mantenir la població i que pugui mantenir en aquells llocs on estan carregats d'història, de cultura, de tradicions, de qüestions medioambientals que es han de mantenir i que només pot fer la població, i la població només se mantindrà si en aquests llocs hi ha oportunitats per a tenir un projecte de vida per a tota una família. És més, jo sempre dic, o sempre ho he comentat, que moltes vegades, si ho està en una situació de desocupació i anar a buscar cursos com els que s'oferten de bona qualitat, perquè és que molts dels formadors que són companys meus també, però que jo els tinc molta admiració, que estan treballant en Càmera de Comerç, Diputació, tot junt, i que aquests cursos serien molt cars. Vull dir que són cursos cars, en formació cara, i que se'ls està oferint de forma gratuïta. Això és la veritat, que jo penso que ahí està l'èxit de realment voler ajudar algú que sí que vol moure's, perquè no és un que es queda sense feina i ja està, no? La gent vol moure's, és de veres que volen. Sí, bueno, com tu dius, res és gratis, i cap dels serveis... S'està invertint moltíssim, no? Cap dels serveis que donem és gratis, i te diré més, els serveis costen molts diners. Sí, sí. I costen molts diners perquè... Però si fem formació, intentem fer la millor formació. No anem a fer formació, no ho fem per complir el tràmit. No, a més, s'està al dia, vull dir, s'està al dia. Xarxes socials, hi ha gent que no sap coses de xarxes socials, per exemple, i volen anar. És a dir, sí que hi ha voluntat. N'hi ha voluntat de tornar-se a reenganxar, no? Bé, si vols, parlem de xifres, però... Sí, sí, parlem. No ho dic, però a lo llarg de l'any passen més de 3.000 persones formant-se de la província de Castelló per aquests cursos. Molt bé. Fem al voltant d'uns 300 cursos a lo llarg de tota la província. Sí, sí. Però, per exemple, el que dèiem abans, a gent que està buscant ocupació, estem ajudant... L'any passat, per exemple, en l'any sencer del 2017, vam ajudar a més de 7.000 persones a tindre alguna oportunitat de treball. Fer el reset, no?, de vegades, sí, sí. I, de fet, en el tema este, el que ha passat en el World Forum, no? El World Forum, el que fem realment, nosaltres connectem en un mateix lloc, perquè també treballem amb les empreses, a les empreses que ofereixen treball en les persones que l'estan buscant o que volen millorar-lo. Bé, doncs, i s'ha ofert allà la demanda, que si junten en un mateix lloc, doncs així segurament provocarà més d'un centenar de llocs de treball a curt plaç. Sí, sí. Però les xifres de l'any passat, per exemple, any tancat, l'últim any, nosaltres vam ajudar des de la Diputació sols a més de 5.000 persones a tindre una oportunitat de treball que no vam generar nosaltres els llocs de treball, es generaven les empreses, però nosaltres ficàvem en contacte la gent de la província de Castelló en les empreses de la província de Castelló perquè aquest treball se quedara així, la gent tinguera un treball estable i de qualitat i proper a casa, i les empreses
pogueren encontrar a la persona adequada que tinguera por la experiencia la qualificació professional o lo que el perfil que necessitaven per a la seva empresa. Efectivament, a més la veritat és que bueno, que s'està invertint moltíssim, que se generen aquestes oportunitats, fins i tot hi ha gent, no, que participen en programes en cujos, no, des del PUEG. Jo sé que hi ha molts pobles, moltes localitats que fins i tot els ajuntaments han dit, "Escolta, fiquem un autobús que vagin tots cap al World Forum." És a dir, és que igual no poden anar o igual, no? Està molt bé això. Sí, bueno, que heu pogut posar vosaltres... Bueno, fiquem tantes facilitats que inclús en la formació de la gent que va als CEDES a formar-se, la gent es passa el cost que ha tingut el seu desplaçament al CEDES. Vull dir, si una persona d'Alcora, Puig, Llucena, o no sé, una persona de Viver té que anar a Segorbe, per dir dos exemples, això té un cost, perquè potser té que ficar el cotxe o té que agarrar un mil de... I subvenciona, també. Bueno, doncs això, els gastos i això s'està pagant, perquè, clar, al final és donar-li la màxima qualitat a persones que potser estan en una situació, en un moment donat de la seva vida, que per ells és un sacrifici el tindre que gastar-se uns diners per a poder anar a un curs. Bueno, doncs ahir arribem, no?, que la gent es pugui demanar els diners i que nosaltres financiem i aquest cost. Bueno, a més també que aquest any ha estat un World Forum que, al meu parecer, ha estat un World Forum molt bé, no?, perquè a més ha hagut ponents, no?, perquè a part de tot això hi ha les ponències, no?, que també van rodant mentre s'estan fent, mentre s'està anant a les entrevistes de treball, mentre estàs un poc visitant tot, a part tens les, bueno, aquestes xerrades, no?, amb un alt exponent o amb un alt de participants de dones. Això està bé, no?, també. És a dir, el tema de la igualtat és que estem ahir també, des de totes les institucions esteu, però estem entre tots, eh? Jo crec que estem entre tots. Si vols que digui la veritat, no he anat a entrar a la comparació, però cert, segurament han hagut més ponents, moltes més dones que... Sí, el número, sí, aquest any m'ha agradat. No creus que tampoc ho fem per fer un esforç i tindre un exemple, no? Al final, com dic, nosaltres intentem buscar a les millors persones, independentment del gènere, i això és una qüestió que també fem al llarg de tota la província, d'intentar ajudar a totes les persones, independentment de qualsevol altra qüestió. Nosaltres volem una província que el talent sigui el fonament, que l'esforç de cada un, la constància, sigui la base del fonament de l'èxit i del seu èxit professional. Per això dic que al final busquem els millors, a les millors, busquem a les persones que puguin... És currículum ciego, no? Ja estem a Europa, no? No sé, ho he vist sempre, no? Perquè, com comentàvem abans, el tema de les persones amb discapacitat, de donar-los oportunitats, però clar, és una altra qüestió que també fem, no? Nosaltres intentem ajudar a generar oportunitats, però intentem ajudar en més intensitat quan menys oportunitats tenen les persones, vull dir, o quan tenen més barreres que han de superar per a tindre aquestes oportunitats. I bé, el cas en Guaipi sempre era el tema d'ajudar també i tindre l'exemple de les persones en algun grau de discapacitat. Ha hagut empreses de les 30 que han vingut que sols han oferit llocs de treball per a persones en algun grau de discapacitat. Molt bé. La conferència estrella ha sigut Teresa Perales, que tots la coneixem, 26 vegades medallista paraolímpica, 20 anys guanyant medalles i guanyant-lo tot, en un esforç personal tremendo, en una discapacitat adquirida al llarg de la vida, que això encara és més difícil, és un exemple més de superació. Bueno, vull anar amb allà 600 persones sentades en la xerrada de clausura. El que dic al final és que no només n'hi ha que treballar, no només n'hi ha que tindre la intenció, sinó després n'hi ha que, doncs això, donar exemple i també ficar en valor a gent que pot liderar aquest tipus de qüestions que tots tenim clar, que tots volem, però que, doncs això, n'hi ha vegades que se mos oblide i que, bueno, n'hi ha que treballar per aconseguir-lo. Igualment, ja quasi venen els pressupostos següents, no? Imagina que ja estareu ahir treballant en pressupostos, que és el més complicat de tot el que teniu de feina. Teniu molta feina complicada en Diputació, però el tema dels pressupostos jo crec que s'emporta... Sí, però me causa encert que soc el dixent de també. Per això, que s'emporta la palma. Però vull dir que també hi haurà, continuarà ben, no?, muntant gran.
destinat per al tema del treball, no? De l'ocupació. Sí, bueno, sí, va augmentant any a any i també totes les inversions que fem per a guardar aquestes oportunitats, també són polítiques sempre transversals, no? No sols de l'àrea de promoció econòmica, no sols de l'àrea d'Hisenda, bueno, des de cultura, des d'esports, des d'acció social, des de totes les àrees es treballa conjuntament per a ficar programes en marxa i per a fer inversions que puguen ajudar a tota la província. Això, tenim la sort, clima, història, tenim la sort de viure en un dels llocs, no sé, per a mi, per a tu, segurament el millor lloc del món. Podríem discutir altra gent d'altres llocs, però molts també vindrien aquí. Però nosaltres seguiríem. No, però que molts coincidirien amb nosaltres, o sigui, moltíssims milions de persones del món coincidirien que com així se viu en pocs llocs, perquè tenim la sort de tindre moltes avantatges ja naturals i ja històriques i que merita d'alguna forma, i bé, doncs n'hi ha que aprofitar-les, n'hi ha que ficar-les, com dia, en valor i ficar tot des de les administracions perquè realment això se traduïsca en un benestar i en unes oportunitats per a totes les persones d'esta província per damunt de, que és el que volem nosaltres, per damunt de qualsevol altre lloc del món. Coses de veres. Salvador Aguilella, que sempre se'ns passa el temps molt volant, però bueno, imagini que un altre dia passarà de nou a visitar-nos i xerrarem d'altres àrees, perquè clar, tenim diverses àrees que tractar tema. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos una vegada més. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès recordem que no han de marxar, que tenim darrers protagonistes, així que no marxen un segonet i tornem de seguideta. I nosaltres continuem, els havia explicat abans que tindríem més protagonistes i així és perquè anem a rebre, bueno, ara quan vegin el nostre, quan vegin pues això, no? Que tenim l'estudi ple, veuran que tenim a Raquel Cabedo, a veure si el nostre company ens... Ara sí, tenim a Raquel Cabedo, què tal Raquel, com estem? Bé, molt bé. Raquel Cabedo ja és de la Junta de la Puríssima, a més que organitzen, ja sabeu, la cinca, perquè quan ja es parla de carreres ja és la cinca de la Puríssima, això és una cosa que ja es coneix així, Raquel? Sí, sí. I tenim també Maria Casabó, que ja és presidenta, és la nova presidenta de Joventut Antoniana, enhorabona, encara no t'havíem rebut, Maria, com a presidenta, doncs això, moltíssimes gràcies. Haurem de parlar amb tu d'ací res, perquè estareu ja ahir, no? Estem ja en els preparatius, sí. Esteu preparant Reis ja, no? Sí, sí, ja estem en marxa. Ja esteu preparant per aquells Reis quan vinguin, no? Sí. Estiguen ben acollits. Molt bé. Anem a parlar de com naix la iniciativa. Escolta, en quin moment la Puríssima vau dir, anem a fer una carrera i anirem fent a benefici de... Bueno, pues la idea de les carreres ve de ja, bueno, estàs a sexta, per tant, 6 anys enrere. Molt bé. I vam decidir donar els diners a Joventut Antoniana perquè teníem relació amb l'expresidenta i la presidenta actual. Molt bé. Entonces vam dir, pues, més de casa no pot ser. Clar, més de casa no pot ser. A part, parlàvem abans, i ho hem parlat, bueno, estem mirant ara que estan els nostres televidents, estan ara mateixa veient, la cursa que ja ho saben tots vostès, que quan tenim cursa, de seguida sí, se junta tot el món. Han col·laborat la Fundació, per exemple, José Soriano, que ho veuen ahir, col·labora Vila-real, l'Ajuntament de Vila-real, Servei Municipal d'Esports, el Circuit de Carrers Populars, organitza, com hem dit, la Congregació de Filles de Maria Immaculada. Estan veient el cartell aquest, que ja us caracteritza, no? Ja quan s'arrima la data, ja la gent vos diu, bueno, la carrera per a quan, no? Ja és una cosa. Escolta, i quants corredors heu tingut en altres edicions? O quants corredors en aquesta, per exemple? Quasi 800, no? Estem parlant. En aquesta, sí, alrededor, quasi. Molt bé, escolta, que això ja són números, no? Grossos de corredors. I a més és una bona iniciativa, no? Perquè la gent se tira molt al ruedo. Sempre tenim bona resposta de la gent i és una cosa que agraïm. La veritat que parlàvem abans, bueno, ho hem parlat aquests dies, ho hem parlat amb els cuiners de Vila-real, amb les associacions de Vila-real. Així la gent s'ajuda i associació en associació us ajudeu. Vull dir que això és una cosa molt curiosa. No? Vull dir, quan us crida, no, Maria, per exemple, ara, us criden a Joventut Antoniana, mira, que a més anem a fer una cosa a benefici de... Són coses boniques. Clar, ens alegrem que pensen en nosaltres, a més d'haver celebrat nosaltres el centenari de l'associació. Clar que sí. Que per aquest motiu també ens van dir elles, com a millor, diguem, colofó del centenari, doncs que puguem ajudar-vos d'aquesta manera. Està molt bé. A part, que la gent, tal vegada, són coses molt vistoses, no? Perquè, per exemple, quan és una carrera que impliques a gent, que va a córrer, no? Que és una cosa
que pot fer tot el món, grans i menuts, no? Perquè al final tampoc és una carrera, anem a vore, és una carrera en la que pot participar tot el món. Les carreres solidàries és el que tenen, no? Se busca, bueno, obtenir el màxim benefici possible per a l'hora benèfica, doncs podem participar tant xiquets com gent més major que ja va molt a caminar. Molt bé, que això està molt bé, està molt bé. Bueno, tots aquests diners van cap a l'associació, es destinen allí, la gent ja sap Joventut Antoniana, no? Perquè sempre teniu... Destineu sobretot en ajuda familiar, no? Sí. Que és el que la gent es pensa que o és molt vistós el tema de Reis, per exemple, no? O el tema, tot el que moveu amb el tema de Reis, però sobretot és ajuda familiar, ajuda primerenca, no? Sí, clar, el benefici és per a les nostres famílies, les famílies que tenim, que ara estem al voltant d'unes 50 famílies, i és per això, per a l'atenció de totes aquestes famílies i que puguem, com que la gent ja sap, tots els dimarts, no? L'atenció que fem cada setmana a totes les nostres famílies. Que a més també ho hem comentat a vegades que, bueno, que tota aquesta atenció la feu voluntaris que col·laboren en Joventut Antoniana, que s'encarreguen d'això, no? D'anar a visitar les famílies, anar a veure què tal, no? Si els falta alguna cosa, fins i tot això, no? Veure si es falten coses ben bàsiques. Sí, no és només l'entrega d'aliments, sinó el fer un acompanyament en ells, ajudar-los també en qualsevol cosa. Ara també a l'inici del curs, material escolar per als xiquets. Sí. I que no és només els aliments que puguem portar-los a casa, sinó aquest recolzament i aquest suport que els donem setmana rere setmana. Sí, perquè moltes vegades de vegades potser és una qüestió d'un paper, és que no sé això on tinc que portar-ho, doncs no te preocupes, no? Nosaltres t'ajudem a que escolta que està molt bé. No? I a part, que hem de dir que temps de crisi també han fet que hi hagi cada vegada més famílies, vull dir que hem de ser conscients de que va molt bé, no? Recaudar per a vosaltres, en este cas. No? Més cosetes que a mi m'agradaria saber, perquè de la Puríssima saben vostès que sí, que la carrera maneja a vora 1.000 persones, perquè no només són els que corren, són tots els altres que van a animar el que s'ha fet davant, no? Però no només és això, perquè ara ja esteu ja quasi a sobre de les vostres festes, no? Amb la qual cosa ja estareu amb tots els preparatius. Sí, sí, ja estem organitzant-nos, preparant-lo tot. Hi ha molt de nerviosisme, ja. Ja teniu nerviosisme, però com és possible això? Quines coses, quins passos ara us toquen, no? Perquè heu de preparar de tot. Imagina que els més peques ja estan anant de cap de setmana, també, sí, no? Sí, les activitats ja van començar també. El dissabte... El 13 d'octubre. El 13 d'octubre. I com sempre... No, és que Maria ho sap, perquè Maria... És que ara diran, ara que Joventut Antoniana sí que s'ajuda, no? Però és que Maria està en tots els llocs, no? Està molt bé, això és el que més m'agrada a mi de les associacions de Vila-real. 13 d'octubre, que ja tenim allí fent els dissabtes, no? Que és manualitats, no? Què més feu els dissabtes? Pues van, primer van Joventut, van de 4 a 5 i menors que anem de 4 i mig a 6. Molt bé, això són la cantera, no? Sí. Els més pequeñitos són la cantera. Molt bé, molt bé. A més, això que venen les festes, i què més? Perquè ara ja els teniu de cap de setmana i ja en els que esteu fent les activitats, que després aquests són els que després aniran a les acampades i tot això, que això ja comenceu a preparar-ho sí o sí. Ja vam fer una al principi de curs, sí. Vam tenir molt bona acollida, i bueno, ara ja queda la de maig, després, més a final de curs. Molt bé, després hi ha el campament que ja és el colofó final. Molt bé, està molt bé. Festes, com tenim les festes ja? Tenim a tota la Junta, tu dius que estàs nerviosa, però no estareu totes nervioses, no? Perquè no per res, perquè ho hem d'organitzar allò, eh? Bueno, estem ahí, ja, bueno, això que hem dit, preparant-lo ja. Molt bé, i sobretot molta gent, molts voluntaris i gent, dones grans, no? Per exemple, n'hi ha gent major que de veritat que col·labora, que moltes vegades... És un treball molt silenciós, no? Sí. Però que això sí que ho hauríem de comentar un poquet, no? Bueno, encara que sigui un agraïment. Home, clar, agrair a tot el món que ajudamos, als homens, sobretot sense ells no podríem muntar moltes coses que muntem per la festa, que pareix que no se facin, però... Es fan. Fins i tot anar a netejar, que és una cosa que dius, és sí, que no es veu, no es veu. Vas aquell dia i està tot bonico, però porta molta feina darrere, no? Sí. Tant d'una cosa com de l'altra, no? Com de, tant de Joventut Antoniana ho dic, com ho dic a la gent de la Puríssima. Bueno, carreres com aquesta, la veritat que està molt bé que tingueu ajuda, de, pues, per exemple, de l'Ajuntament, no? Perquè l'Ajuntament quina ajuda us aporta? Pues, no, només en tallar el carrer ja és amb un tot ajuda, home, eh? Sí, només de ficar els policies en cantons més conflictius. Quin recorregut tenia? El recorregut d'enguany sí que ha canviat un poc, perquè com la marxa i la carrera absoluta coincidien en algun carrer, per evitar que coincidisquen durant molta part del recorregut. Llavors fan el canvi, no? Ha modificat un poc i al voltant un poc més de Sant Pasqual. Molt bé.
però i després també arriba fins a el Cardenal Tarancón, o sigui, la volta s'ha ampliat, s'ha ampliat prou. Claro, es que han de ser 5 quilòmetres, és una cosa. Doncs bé, quanta gent ara mateix podríem dir que seria la suma de la gent que esteu al voltant d'una carrera com aquesta, que ho està al voltant? Pues jo crec que 1.000 persones podem dir que sí. Sí, però els que ho organitzeu, els que esteu ahí muntant? Bueno, pues diríem que la Junta, no hi som unes quasi 40, més o menys. Per això ho deia, jo digués que estem parlant de moltíssima gent. Doncs bé, que jo m'alegre moltíssim que vingueu, que ens expliqueu temes com aquests, com el de la carrera, sobretot perquè tota la recaptació, com hem dit, com ens estava explicant molt bé Maria, és per una bona causa, que recorden. Què ha de fer la gent si vol anar o vol saber una miqueta més de la Puríssima? Com pot contactar amb vosaltres? Perquè jo sé que us moveu molt també en xarxes socials i en tots els llocs. Ho dic perquè ara tens el moment per a... Bueno, doncs el Facebook, per supost, és la nostra gran via de comunicació amb la gent. I si no, en la casa, per les vesprades, hi ha membres de Junta que perfectament poden ajudar la gent. La casa, diem sempre la casa, perquè estem acostumats a dir la casa social de l'associació. Que està al costat de Sant Pasqual. Sí, no té per bo. Clar, perquè de veres que tot el món han passat pel mateix, l'associació és la casa. Està molt bé. I com podem trobar als antonians? Com podem localitzar-vos per a la gent que vulgui conèixer un poquet més? Els antonians també tenim via Facebook i a part tots els dimarts ens podem trobar allà en la seu de l'associació, que tant voluntaris com els membres de Junta estem allà per ajudar a les nostres famílies. Si algú vol ser voluntari, què ha de fer? En dimarts, a partir de les 7, estem en l'associació i podem vindre per ajudar-nos, que sempre va bé que ens tiren una maneta. És de veres, moltes vegades sempre, fins i tot els mitjans de comunicació ho fem, vull dir, traiem la notícia de, doncs, heu fet una carrera, no sé què, però no acabem de traure el... Si voleu ser voluntaris, aneu a fer una maneta, perquè la veritat que les associacions cada vegada hi ha molta rotació, vosaltres també sou joves, vull dir que hi ha rotació, un moment en el que no pugueu, esteu estudiant, jo què sé, saps? Ahí fan falta moltes mans, així que ho hem de recordar també. Moltíssimes gràcies a les dues per acompanyar-nos, sobretot per portar-nos projectes tan bonics, i jo espero veure-vos, perquè d'ací res tenim festes i d'ací res tenim ja els Reis ahir, perquè clar, acabem amb les festes de la Puríssima i de seguida ja ens tirem de cap, no? A muntar ja tot el que venen espatges i tot això, aquestes coses que tenim a Vila-real. Un plaer tenir-vos així. Moltíssimes gràcies. I a tots vostès recordar-los que cada dimecres i cada divendres els esperem així, a 4:15. Obrim nova temporada a 4:15. A 4:15 som societat. A 4:15 som innovació. A 4:15 som tradicions. A 4:15 som cultura. A 4:15 som mediterranis. Els esperem ací, a 4:15, el magazín de TV4.